Avui us llegiré Monty, de James Stevenson. Monty. Cada matí, l'Artur, la Doris i en Tom anaven a l'escola junts. Quan arribaven al riu, cercaven en Monty. En Monty sempre estava dormint i roncava. Desperta't, Monty! Avui és dia d'escola! Què? Altra vegada? Sí, i necessitem transport perquè els llibres no se'ns mullin. Yeah! Molt bé, tots a la meva esquena. Pujaren a l'esquena d'en Monty i ell travessà el riu nedant. Recte, Monty! No et belluguis tant, Monty! Ves més de pressa, Monty! Quan arribaren a l'altre costat, la Doris, l'Artur i en Tom se n'anaren a l'escola. En Monty tornà a dormir-se. Cada tarda els tornava a passar. Que no se'ns mullin els llibres! Més a la dreta! De pressa, que hem d'arribar a casa! Un matí... Monty! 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 Ep, Monty! Però en Monty no venia. No el sento roncar. Farem tard a l'escola. Aleshores, arribà en Monty flotant. Monty, on has estat? Faig vacances. Ara no és època de vacances. Per mi sí, són vacances de cocodril. Vacances de cocodril? Què és això? Això és quan ningú no diu als cocodrils el que han de fer. Quant duren? Anys i anys, de vegades. I aleshores en Monty se n'anà. Bé, ara què hem de fer? Això sí que em rebenta. Tots començaren a pensar. Què estàs pensant, Doris? Estic pensant que necessitem un altre cocodril. Això no és pensar, això és desitjar. Bé, jo no puc pensar amb tots aquests al meu voltant pensant. Doncs vés-te'n a pensar en un altre lloc. Això és el que faré. Aquí s'està tranquil. És un lloc perfecte per pensar. Ei, Doris, què estàs fent? Estic pensant. Deixa'ns guaitar. Mirem com pensa. Calleu! Perdona, ja marxem. Qui és que vol mirar com pensa un ànec tanmateix? És tot el que necessito. 4 tortugues, tot el que necessito. Ei, tortugues, espereu-vos! L'Artur i en Tom encara estaven pensant quan... Ja ho tinc! Què hem de fer, Doris? Primer salteu la tortuga número 1. Després salteu sobre la tortuga número 2. Després sobre la 3 i la 4 i ja haureu travessat. Tortuga número 4, on ets? Xaf!
em cercàveu, ara ja no. Tornaren a la riba i posaren els llibres al sol perquè s'assequessin. En Tom i la Doris s'assegueren. Ep, he trobat una fusta. És massa petita per flotar-hi al damunt, massa curta per fer un pont. Ja ho veig, però tinc una idea millor. El meu pla és aquest. Tu t'asseus a la fusta, Tom, jo salto des de l'arbre sobre l'altra punta de la fusta i tu travessaràs el riu volant. Fantàstic! Ziu. Decidiren provar-ho amb la Doris perquè era la que pesava menys. La Doris s'instal·là a la fusta. Estàs a punt, Doris? Em penso que sí. Ziu. Xof! Millor, però no perfecte. Queda clar que havien de travessar nedant. Enfila't, Tom. Vinga, som-hi. Mantén els llibres secs. Més cap a la dreta, Artur. A poc, vés més de pressa. Recte, Artur. No et belluguis, Artur. Quiet, Tom. Calleu, si us plau. Pareu de dir-me el que he de fer. Pareu de dir-me el que he de fer. Pareu de dir-me el que he de fer. Com pot resistir això en Monty? I 2 cops cada dia. Pobre Monty. Ei, que rellisco! Xof! Necessitem Monty. M'enfonso. I de pressa. De sobte, notaren quelcom sota d'ells. Home, si és en Monty. Gràcies, Monty. Salvats. Hurra, hurra, ets un bon company. No hi ha problema. Us fixeu com en Monty du la velocitat correcta? I que bé que condueix, també. M'agrada la manera de nedar d'en Monty. Ens pensàvem que feies vacances. En feia, però de vegades, quan faig vacances, m'agafo un dia lliure. Gràcies pel transport, Monty. Hi ha alguna possibilitat que siguis aquí aquesta tarda, Monty? Monty! Però en Monty ja havia començat a roncar. Conte contat, aquest conte d'en Monty ja s'ha acabat.